de Castelldefels fins a Cunit. Els posem una càmera per comprovar la convivència entre cotxes i ciclistes de... Avui a veure què ens trobem a la carretera. En 10 minuts de recorregut ja trobem la primera infracció. Cara a l'estil d'aquesta persona és tirar-se contra els ciclistes. Tinc una infracció. Lo tenía que pasar. Ha pasado normal, pagué a poquito a poco. Que no, aunque me hubieran dado, yo le hubiera dado, no le hubiera pasado nada porque lo malo es pasar rápido. No es un pet aislado.